Quan puguem venir, t'aviso amb O. Diries que esta frase és correcta o incorrecta? Puguem amb o puguem amb U? Amb algunes formes verbals dels verbs poder i voler sempre tenim dubtes. Sol passar, estàs escrivint de manera fluida i quan et trobes un puguem o un vulgueu et quedes paralitzat uns segons. S'escriu amb O, s'escriu amb U i mai acabes de saber-ho ben bé. El fet és que algunes formes d'estos verbs porten U i d'altres O, d'aquí ve la confusió. Bé, avui veurem quan s'escriu una o l'altra, quina és la norma general i quines són les excepcions. Som-hi! Les formes d'estos dos verbs porten O al lexema gairebé sempre. El lexema és l'arrel de la paraula, la part que normalment no varia i que conté el seu significat bàsic. Per tant, la norma general és que les formes verbals de poder i voler porten O al lexema. Aquí en tens alguns exemples. Podré, poguessin, volguessin, volent, etc. amb O. Però hi ha una excepció. Bé, una no, tres. Llavors, quines són aquestes irregularitats verbals? La primera persona del present indicatiu s'escriu amb U. Puc i vull. Esta és la primera excepció i no sol donar problemes. Les altres dues excepcions, en canvi, sí que en donen alguns i són les formes de present de subjuntiu i d'imperatiu, que s'escriuen amb U. En l'imperatiu tenim les formes pugues, pugueu, vulgues, vulgueu, i en el present de subjuntiu les formes pugui, puguis, puguem, pugueu, puguin, vulgui, vulguis, el mateix. Fes una captura d'esta pantalla i fixa't especialment en aquestes quatre formes que ressalto, grava-te-les mentalment perquè és on trobem la majoria d'errades amb la U i la O. Per cert, s'aplica la mateixa norma tant si dius puguis com si dius pugues. En la meva variant dialectal, per exemple, la forma verbal és diferent, com veieu aquí, però la U no canvia. Apliquem la mateixa regla per al present de subjuntiu. Què t'ha paregut la píndola d'avui? Sé que no és fàcil de recordar, sobretot quan parlem de verbs irregulars, però guarda't l'explicació, a la descripció també et deixo un enllaç al blog perquè ho tingues per escrit, i consulta-la sempre que tingues dubtes. Escriu, escriu i escriu, perquè com diu el refrany, la pràctica trau mestres. Ens veiem a la pròxima píndola lingüística.